Això no importa la festa. Això ja ho deixin, eh? Ara canviarà l'instrument i podrà veure si més el canvi. No veu, tio. Oscar, it was all jazz. Clar, si jo pujo el volum, el que estic fent és pujar la intensitat. Per tant, les flames pugen més amunt. Jo, les molècules de gas no les puc veure amb els ulls, però el resultat de cremar aquestes molècules, sí. Allò que deia, que la flama es queda quieta, és una hora. Que la flama puja molt, vol dir que l'hora que va i la que torna l'estan dient que pugi. D'acord? Que la flama queda quieta vol dir que l'hora que va li diu, per exemple, que pugi i l'hora que torna li diu que baixi. Es queda anul·lada. Normalment quan poso aquesta cançó em diuen, això està molt bé, però què passaria si posessis una cançó amb més ritme? Molt bé.